Bona tarda, bon vespre, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta presentació d'un llibre magnífic, Les Illes Balears, Estudi Geogràfic i Econòmic, Mallorca, el Sud i el Sud-est. Aquesta, l'autor ho explicarà, és una tesi llegida l'any 62 sobre com era Mallorca, aquestes demarcacions del sud i el sud-est, i ens va semblar, el mateix autor naturalment, però tant a l'Institut d'Estudis Baleàrics com a l'Institut d'Estudis Catalans, que valia la pena fer-ne l'edició en català, que és com la va pensar l'autor, de ben segur, però les tesis llavors, doncs, penso que a Palma no ho sé, però a Barcelona la primera tesi llegida en català d'un tema que no fos llengua, doncs va trigar fins als 70 i molts. Bé, jo no sóc geògraf, però m'he entretingut fullejant el llibre. He quedat per un cantó meravellat de la feina feta. L'altre dia, a la presentació a Palma, jo deia que em semblava que era una geografia total la que hi havia en aquesta tesi. No era només geografia física, no era només geografia humana, sinó tots els vessants que en el seu moment es van tocar. Potser ja no se'n fan de tesis doctorals d'aquest estil, aquestes tesis holístiques que ho aborden tot, sinó estudis més reduccionistes, però que poden potser aprofundir més en algun tema determinat, però es perd segurament, almenys en el meu camp, el de la biologia o l'ecologia, això és així, es perd la visió de conjunt que des del punt de vista d'una geografia, i en aquest cas de Mallorca, doncs és obligada. Una geografia només humana, només física, només econòmica, segurament perdria la gràcia. Haig de dir que, deia, la primera sorpresa era per l'esforç del treball fet fa 50 i escaig anys per l'autor, i l'altra sorpresa és, clar, vulguis que no, compares el que coneixes, que en el meu cas no és molt, la Mallorca d'avui i la Mallorca com era llavors. I en molts aspectes s'ha perdut, naturalment, que no negarem els avenços en els canvis que hi ha hagut, però, per exemple, només un cas molt concret, mirant un dels molts mapes que són molt indicatius, molt il·lustratius, el de la distribució dels molins en aquesta àrea de Mallorca, doncs jo diria que Mallorca era molt més sostenible llavors, fa 50 anys i escaig, que no pas ara, no? En aquest sentit. Doncs els molins que permetien extreure l'aigua o que s'aplicaven altres tipus d'activitats, i que avui segurament tot això es fa connectant a la xarxa elèctrica, perquè doncs, és el progrés que ho permet, però en canvi això té un cost no només econòmic sinó energètic que abans en bona mesura no hi era. Una cosa important també d'aquesta versió és que segurament, com deia abans, si l'autor la va pensar en català però la va haver d'escriure en castellà, la riquesa del llenguatge que té el llibre, doncs en bona mesura no hi era en l'original. En tot cas, si era, era en castellà, no pas en català. I com que hi ha molts aspectes interessants, però a mi me n'ha fet gràcia un parell, i un d'ells és el fet de que molts aspectes de la meteorologia, molts aspectes de les feines del camp, de l'agricultura en general, s'acompanyen de refranys que lliguen, com no pot ser d'altra manera, perquè són el saber popular, tradicional, de refranys que expliquen doncs, els vents, les pluges, la feina, l'època de sembrar, de collir, etc. Per tant, un altre aspecte no és només una geografia física, perdoneu, humana, etc., sinó una geografia, podríem també, del llenguatge i dels refranys, del coneixement de la gent del camp,
de la gent de marina, de la gent de rural en general. I un aspecte també interessant, els malnoms de molta gent que apareixen segurament en alguns arxius, a part de que hi ha una part important de converses, d'enquestes fetes amb persones d'aquella època, doncs, arxius parroquials i altres, on no només es diuen els noms de qui es va casar, qui va néixer, qui va morir, sinó els malnoms, que també són una cosa prou interessant. Com he dit abans, com a ecòleg, m'han interessat especialment els aspectes botànics, zoològics, pesquers, demogràfics. El llibre té un espai per cada una d'aquestes aportacions i totes elles em semblen molt, molt interessants. S'ha fet un esforç molt gran per fer, tal com he esmentat en el mapa aquest de la distribució dels molins de vent, però per fer entenedores moltes dades que apareixen en taules, però que hi ha les gràfiques, els mapes corresponents, de manera que segurament aquesta és la feina d'un geògraf, però el treball, és, el resultat és boníssim. Només puc donar l'enhorabona a l'autor, confiar en que aquesta simbiosi entre l'Institut d'Estudis Baleàrics i l'Institut d'Estudis Catalans, que no és la primera vegada que fem, que col·laborem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El temps aquest estrany que ens fa que els encostipats estiguin a l'hora del dia. Doncs deia que aquest llibre és el resultat d'una feina important de l'autor, naturalment, d'una feina també important del nostre delegat a Mallorca, el senyor Damià Pons, que s'ha encarregat de perseguir la impremta, a les dues institucions i a l'autor segurament, i que, com que en el passat també hem tingut altres tipus de col·laboracions, acabem de signar ara mateix amb la consellera un conveni per aspectes arqueològics, i segurament hi haurà molts altres àmbits en què podrem col·laborar com ho hem fet en aquest cas. Per tant, em plau que el llibre es pugui presentar aquí, com fa uns dies es va presentar a Palma, com aquesta és la casa de la ciència i de la llengua de tots els països catalans, i per tant, doncs, és convenient, és molt adequat que s'hagi presentat aquí. Moltes gràcies. Crec que li toca ara al senyor Josep Oliveres, que és el president de la Societat Catalana de Geografia, que és filial de l'Institut. Endavant. Moltes gràcies, president. Bé, president, consellera de Cultura, Participació i Esports del Govern de les Illes Balears, Vicent Rosselló, membres de l'Institut, acompanyants, socis de la societat, que, a veure, no són gaires, però sí que són molt representatius. I amb això excuso una equivocació que vam fer. Gràcies a l'Institut i també a l'Institut d'Estudis Baleàrics, aquesta obra es facilita que la puguin obtenir gratuïtament tots els socis de la nostra societat. La qual cosa ja d'entrada agraeixo molt. Però vaig fer una equivocació, i és que vaig dir que la podien passar a recollir per la llibreria. Havia d'haver dit que l'havien de passar a recollir avui aquí. I llavors serien més per poder sentir amb Vicent Rosselló, que molts d'ells el coneixen, però em temo que alguns no gaire. Bé, per tant, agrair doncs, a l'Institut i també a l'Institut d'Estudis Baleàrics aquesta col·laboració que s'ha pogut fer, que tothom pugui tenir aquesta obra, que jo crec que és molt valuosa i molt representativa dels treballs de la geografia en una època determinada. A mi, en Damià Pons, em va dir, diu, parla tu del context en què s'escriu aquesta obra, en què es fan aquestes obres. Bé, però abans de parlar del context, parlem de l'autor. Que, a veure, no sé si aquí hi ha gent que el coneix molt més en Vicenç. Jo la impressió que tinc del doctor Vicenç Rosselló, quan jo estudiava i em començava a enterar de qui hi havia de la geografia un lloc a l'altre i el de més enllà, en Vicenç Rosselló era poc conegut. I algú em va dir, oh, és molt dur el que hi ha a València, el catedràtic de València és duríssim,
Jo, en canvi, veia que de Mallorca venia Antomeu Barceló. Antomeu Barceló venia bastant per Barcelona, però Vicent Rosselló no ho veia gaire, no sé exactament el per què. En canvi, sí que sé que li havien proposat ser catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, cosa que ell no va acceptar perquè ja es trobava molt bé a València. Jo l'he conegut més que res els darrers anys i a través d'aquí a l'Institut i de la Societat Catalana de Geografia, perquè ell és d'aquests membres de l'Institut que sí que va a les reunions de la secció, ho freqüenta molt, i amb d'altres actes de l'Institut. A més, m'he anat donant compte que era una persona molt representativa, o dels pocs totalment representatiu del que són els països catalans, o l'àmbit de cultura catalana, perquè és que és una persona nascuda a Mallorca, que va estudiar bona part dels seus estudis, els va fer aquí a Barcelona i que, a més, doncs, ha estat catedràtic durant molts anys i encara continua sent catedràtic emèrit i exercint i anant a la Universitat de València. Però llavors també els seus treballs. I els seus treballs són representatius d'aquests àmbits perquè és una persona que jo diria que no dur, però sí molt seriós i exigent. Jo diria que és d'aquelles persones dos, que té una responsabilitat molt gran amb el que fa, que li agrada que les coses siguin precises, ben fetes, que té sentit crític, que li interessa les coses concretes, el detall, l'exactitud. Per tant, una persona que diria que és positivista, empíric, i que li agrada tocar la realitat, anar al terreny. Si aquesta obra és representativa d'això, aquestes obres d'aquestes geografies regionals no es poden fer si no es va al terreny, però no només anant al terreny, sinó que també anant als arxius. I, per tant, és agafat el que en Rubí de Virgili deia una vegada, pols dels arxius i pols del terròs. I amb aquesta combinació d'aquestes pols d'arxius i de terròs, i amb molta intensitat i amb molt de treball seriós, s'ha pogut fer una obra com aquesta. Però és una persona, a més, molt curiosa i que les coses les ha fet ben fetes a diferents camps. Ell es va especialitzar en geografia física, el litoral, les albuferes del litoral valencià, però de cop i volta et dones compte que aquesta persona també té treballs de toponomàstica, i ja des de fa anys, i que també ha treballat i ha dirigit alguna tesi doctoral sobre el tema. I, a més, ha fet treballs de geografia urbana. Té un treball interessant sobre 55 ciutats valencianes i fins i tot sobre les centuriacions romanes, un altre treball, i té una geografia del País Valencià. I jo la primera obra que li vaig llegir és una obra que li va editar l'editorial Barcino, jo crec que va ser el 77, sobre l'illa de Mallorca, les Illes Balears. Les Illes, ell em volia dir, sé que fa una rectificació poc, que diu que no li agrada que li hagin posat les Illes Balears i que hagués preferit que s'hagués dit les Illes, que s'hagués escrit les Illes. Per altra banda, en els últims anys, és una persona que treballa amb un grup de cartografia històrica i que investiga, i aquí també ha produït uns treballs molt interessants, per exemple, en col·laboració amb la Universitat Politècnica de València i també amb l'Institut d'Estudis Catalans, doncs la cartografia històrica dels Països Catalans, una obra magna, o sobre Grimensós i Plànols, que a les Illes Balears, o sobre Jeroni Manyós i la frontera valenciana amb Castella, o sigui, diferents treballs, o els mapes morals a l'illa de Mallorca, o sigui que també ha tocat la cartografia. A veure, una persona que s'està apropant als 90 i que per molts anys, però que es conserva molt vital, amb treball intens, i a més, caminador infatigable. Amb unes visites, excursions de la Societat Catalana de Geografia que vam anar a Creta, vam baixar un barranc i el tercer d'arribar baix va ser ell. Els altres vam quedar molt endarrere. O sigui que per molts anys puguis continuar amb l'activitat que has portat a terme. Ara anem a parlar una mica del context d'aquestes obres. Bé, el context d'aquestes geografies regionals doncs ve de la renovació de la geografia que es va fer a França, sobretot per un personatge que molts de vostès ja coneixen, que va ser Paul Vidal de Labrache. I Paul Vidal de Labrache doncs va insistir molt en el treball i que s'estudiés la regió.
I la regió com una espècie de laboratori, un lloc concret on es poden veure diferents combinacions entre els elements naturals i els elements humans, de tal manera que la naturalesa no imposa unes condicions, o bé, sí que hi ha unes condicions, però els humans les poden canviar, o poden intentar adaptar-se a aquelles condicions. I llavors es parla del possibilisme, de la contingència, de que en moments determinats, doncs, amb un espai, amb un medi que a lo millor és àrid o que té unes condicions o no, o pot ser un espai, diguem, verd amb una hidrografia i una climatologia molt, molt favorable que s'hi desenvolupin determinats conreus, etc, etc, però que els humans fan unes coses on poden fer unes altres, elegeixen, trien. I sobretot destaca aquesta interrelació. Amb uns quants que som aquí, ahir, érem al País Valencià, érem al COI. I el COI és un exemple d'aquesta relació tan intensa que hi ha entre el medi i l'activitat dels humans. Perquè segurament sense aquell medi no s'hagués desenvolupat la indústria alcoiana, sinó aquell medi, aquells barrancs que van a donar els serpis, a formar aquest riu, doncs el Molinar, el Barxell, el Polop, aquests riuets que formaran els serpis, doncs formen uns petits salts d'aigua i que en un moment determinat hi ha unes persones que ho aprofiten i fan del COI un gran centre industrial del paper, de la llana, etc. I metal·lúrgic també. Llavors, aquestes idees va portar a Vidal de la Bagaix i els seus seguidors a que els geògrafs tinguessin d'estudiar una regió, i estudiant el medi natural, el medi humà, i després totes aquestes interaccions que són complexes, que no són pas fàcils d'esbrinar. I va començar Vidal a França i va tenir imitadors a Espanya i naturalment a tot arreu que els deixebles els deien: miri, vostè estudia tal regió, vostè tal altra. I, per exemple, a França es deia als anys 20, deia: home, és que l'Albert de Mangion, que era el deixeble preferit de Vidal de la Bagaix, sap tots els camins de la Picardia, perquè la regió Picarda va ser el tema d'estudi. I Raúl Blanchard sap totes les muntanyes dels Alps, perquè Raúl Blanchard, que no era deixeble de Vidal de la Bagaix directe, sinó que ho era molt més de Lucien Galois, va treballar sobre els Alps. I el mateix va passar a Espanya. A Espanya, si miro les tesis doctorals que es publicaven, els anaven repartint a Espanya. El González Garrido, els Montes de Torozo, el Quirós, Puerto Llano i su cuenca minera, Manuel Ferrer, el Campo de Cariñena, el Floristán, la Ribera Tudelana de Navarra, i paro. O sigui que anaven... I llavors havien de delimitar la regió. Primer l'havien de definir qui era. I aquí ja hi havia tota una sèrie des del punt de vista administratiu, des del punt de vista de la naturalesa, des del punt de vista del clima, des del punt de vista de la geologia del relleu, feien la delimitació i després l'estudiaven. I primer l'estudiaven entrant en el tema del medi natural, després les activitats humanes i les bones tesis, sempre veus aquesta interacció entre els elements naturals i els humans. Aquí a Catalunya va passar tres quarts del mateix, encara no d'una forma tan intensa com a d'altres llocs. Aquí la introducció de la geografia aquesta moderna la fa un professor de Girona, el Miquel Santaló Parvorell. Ell és el primer que fa el 1923 un treball sobre el gironès en què introdueix aquestes idees que hi havia de la geografia francesa. Però és un treball poder no molt reeixit o no tan complet com el que tres anys després es publicarà de Pau Vila sobre la Cerdanya. I gairebé considerem que el treball primigeni, el primer treball d'aquesta nova geografia, és el de Pau Vila sobre la Cerdanya. Treball que, com algun altre, com el després que va succeir, tres anys després, el de Gonçalo de Raparàs Fill sobre la Plana de Vic, la combinació dels fets naturals i dels humans no era del tot reeixida, perquè de geologia en sabien molt poc. Sabien molt poc i d'escriure el relleu i, per tant, necessitaven ajuda. En Pau Vila el va ajudar en Marcel Chevalier i amb en Gonçal de Raparada el va ajudar en Josep Ramon Bataller, que ja era catedràtic de paleontologia a la Universitat de Barcelona.
Després de la guerra, l'universitat és tan desgraciada que els professors que hi van haver de geografia només podien fer geografia descriptiva. Jo l'exemple era aquell catedràtic que es deia Pere d'Agudo i que els alumnes li deien Pere d'Obtuso, perquè realment no era una descripció sense explicació, sense comprendre res, un home que s'exaltava quan parlava de les glòries de l'imperi espanyol. Quan posteriorment a la càtedra la va ocupar el Joan Vilà Valentí, doncs va continuar amb aquesta tendència dels primers deixebles doncs fer obres que tractessin una regió. Però abans de la càtedra de la universitat s'havia donat un fet important, i és el treball que paral·lelament feia el doctor Soler Severís. I això sí que és important, perquè en Soler Severís escriu, doncs, poc després d'acabar de la guerra, escriu Els Pirineus, que és una obra de geografia regional que en part es basa en l'obra que havia editat als anys 30 Max Sorre sobre els Pirineus francesos. I, per tant, aquella obra és la que inspira a Soler Severís fer l'obra dels Pirineus. És una autèntica geografia regional, i en Soler Severís encomanarà aquestes idees en Salvador Llobet. I poder l'obra més reeixida de la geografia regional en aquells anys és l'obra de Salvador Llobet, El medi i la vida al Montseny, que deu ser de l'any 54, del 54. I que serà seguida d'una altra obra que gairebé feia en paral·lel sobre Andorra, sobre també El medi i la vida a Andorra. Unes obres interessants en què segueix aquest esquema, molt més reeixida per mi la del Montseny que la d'Andorra, en què a vegades doncs, hi ha algunes d'aquestes coses que no es lliguen i que sembla que cada capítol hi ha el perill que estiguin com calaixos separats un de l'altre, sense interrelació. Però el del Montseny ho aconsegueix molt bé. A l'altre, el d'Andorra, arriba fins i tot a tenir un apartat que parla de la raça dels andorrans i de la llargada del nas dels andorrans. Però arriba a l'opció que són de raça mediterrània. Però era un moment, formava part del tema de l'època, això, tractar aquests temes. Bé, després, aquest tipus de geografia regional aquí a Catalunya, amb en Vilà, doncs, hi van haver algunes obres, la de la doctora Bolós, als anys 60, i més o menys s'acaben als anys 70. Els anys 70, si no m'equivoco, l'última és d'un professor de la Normal de Lleida, que era el professor Tortosa, que fa una tesi sobre el Pla de Lleida. Després entren en decadència aquest tipus d'obres. A València, el mateix doctor Vicenç Rosselló també, amb els seus primers deixebles, fan obres d'aquest tipus. I recordo, doncs, en Gabriel Cano García, que, com era de Baza, li va tocar fer l'estudi de la comarca de Baza. Per tant, entrava dintre d'aquest paradigma d'aquesta geografia regional. L'interès d'aquestes obres és les ben fetes, l'interès que té l'obra, per exemple, de Vicenç Rosselló. En Vicenç Rosselló, al reeditar-se aquesta obra, passar-se del castellà al català, és un fet semblant al que li va passar al doctor Llobet. Doctor Llobet, el 1990, els de Granollers van insistir molt, ja feia temps que l'insistien, perquè tornés a publicar el medi i la vida al Montseny. I ell s'hi negava perquè deia que ja estava superat, que tot allò de la demografia, a veure si havia de tornar a fer una obra ara nova, que no podia pas buscar elements, però al final el van convèncer, amb totes les reticències. I és una obra important, perquè aquestes obres són una fotografia de tota una època, de tot el que hi havia, i són d'una riquesa innegable. El president de l'Institut ho acaba de dir, ho ha dit molt bé, no són només el text el que explica en els anys 50 les fotografies, els mapes que acompanya, és un altre món, però aquest món que presenta d'aquesta part de Mallorca, del sud-est i de l'est de Mallorca, amb aquests municipis característics, el més gran Manacor, actualment és una riquesa perquè pots veure moltes coses que passen ara, fer la comparació. Els de la geografia regional deien que la comparació era importantíssima, perquè un cop havies triat els objectius, havies definit, havies analitzat, només amb la comparació podies ja interpretar. Llavors jo penso que aquesta obra permet,
amb investigadors posteriors, treure tota una sèrie de dades que els permeti fer aquestes comparacions, veure els canvis. Ahir, discutint també amb companys, hi havia qui deia, el Francesc Nadal, que en realitat la geografia no és res més, o al revés, la història no és res més que una geografia en evolució. I en part té raó, aquesta geografia en evolució que forma part de la història, doncs, és una de les bases que presenta en Vicent Rosselló en aquest llibre. És important, s'agafa fotografia de llavores, s'agafa fotografia d'ara, la comparació ja dona tota una sèrie d'elements de per què s'ha construït aquí i allà, com ha canviat el paisatge. El paisatge canvia molt. Llegint trossos de la seva obra, doncs, és interessantíssim. A més, està molt ben traduïda. No sé qui ha fet realment la traducció, però està molt bé. És un llenguatge mallorquí. No sé si... Suposo que ha intervingut ell mateix, perquè, vamos, allò dius... i és d'una gran riquesa. I fa gràcia. Hi ha moments que fa gràcia, sobretot quan descriu tasques del camp, quan amb el tema del clima ho relaciona amb els conreus i, per tant, fa aquestes interaccions. O fins i tot en un moment doncs, arriba a dir, quan parla dels telèfons, i diu, els telèfons n'hi ha molt pocs, només el tenen allò alguns bars o els serveis, i llavors perquè diu, esclar, no, les comunicacions no hi ha un servei telefònic automàtic. Penso com ha canviat el temps, ara cadascú gairebé porta un telèfon a la butxaca. Llavors, per aquest sol fet, jo crec que és molt important i agrair a l'institut, els dos instituts, el d'Estudis Catalans, el d'Estudis Baleàrics, haver pogut editar aquesta obra. I crec que tots els que s'hi acostin, s'hi aproximen, la llegeixin, doncs fluiran de la mateixa. Jo no crec que hagi d'entrar ara en detall amb algunes coses que tinc de la mateixa, crec que seria necessari, que m'allargaria molt, i només doncs, desitjar el doctor Vicent Rosselló, que pugui continuar treballant amb el mateix gust i plaer i seriositat que ha fet al llarg de tots aquests anys, que ja són molts. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara l'autor que ens expliqui com va fer la tesi, com ha fet aquesta segona versió, qui l'ha traduïda, etcètera, etcètera, el que vulguis. Senyor president, senyora consellera, estic una mica aclaparat per els elogis que m'han dirigit. Això és un treball de joventut, un pecat de joventut. Se presenta tal qual. És a dir, una mena de facsímil, una mena de facsímil del que vaig pensar i vaig escriure en castellà. En aquell temps era obligatori fer les tesis en castellà i fins i tot jo crec que desmentiria la teoria d'aquell filòsof castellà, em sembla que era Julián Marías, que diu que teníem els bilingües, teníem dos pisos, que habitàvem a un pis i l'altre tal. Jo no tenia dos pisos. Jo tenia, com sap Joan Beny, precisament, tenia un pis i únic. I traduïa al castellà allò que pensava. Això està girat al revés. Està girat al revés en aquest moment. I precisament va ser un dels personatges que va intervenir més en aquest afer que ara ens convoca, Damià Pons, el delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a Mallorca, que me va convèncer, no sé si vaig fer bé o no, perquè me vaig estar 6 mesos de les 8 del matí a les 8 de la nit traduint la tesi.
Són 550 i pico pàgines. O sigui que això és un esforç intel·lectual que de vegades penses a veure si correspon a l'esforç realitzat. És a dir, té tant de valor el document per invertir-hi tants afanys i tants mal de caps i tants diners? Això és una de les preguntes que me vaig fer en el decurs. Però jo veig uns valors que crec que ho justifiquen. El valor, jo diria, arqueològic. En aquests 50 anys de res s'ha bulleversat de tal manera, s'ha trabucat tant Mallorca, que jo, els pobles que vaig estudiar des del punt de vista urbanístic, evolutiu i urbanístic, no els conec, no els conec. Hi ha una mena d'atolonització que és el que va crear Nofre Rullant, una mena d'atolonització de Mallorca, de tal manera que s'ha invertit la densitat de població. Per exemple, Llucmajor té més habitants a la costa que no en el nucli antic. Santa Margalida hi passa igual. M'assembla que Calvià li passa exactament igual. És a dir, i ara, per desgràcia nostra, el turisme és una maledicció, sense cap dubte, des del punt de vista cultural, no diré de l'econòmic, que també, està omplint-se al centre de Mallorca. S'està omplint. S'està omplint. És a dir, això és un canvi absolut. Jo crec que aquest canvi autoritza un poc la publicació repetida, a part de que s'hagi millorat fins i tot la qualitat de les fotografies, per exemple, perquè els procediments avui en dia, jo conservo tots els originals de les fotografies i s'han millorat molt els procediments de reproducció. O sigui que fins i tot des d'aquest punt de vista podia ser. Però el valor de les comparances en l'actualitat de les fotografies que hi ha, que són una part petita, perquè la tesi original tenia 1.700 gravats, fotografies, mapes i plànols, i tenia 1.800 folis de mecanografia. Bé, em vull tornar a una parella il·lustre que han fet possibles aquesta edició. Dos personatges que un els ha mencionat Oliveres, Bartomeu Barceló. Bartomeu Barceló i jo vam ser els introductors de la geografia moderna a les illes. I fixeu-vos en una cosa. Barceló i Rosselló són els dos cognoms o llinatges més freqüents de Mallorca, amb molta diferència. Me sembla que són dels 7 o 8%, ens deim,
Rosselló o Barceló. I ho comprovareu amb que hi ha Miquel Barcelós, historiadors, pintors, etc. I hi ha Rosellons a Batzefs. Bé, Bartomeu Barceló en aquell moment era consultor o secretari o director d'estudis de la Cambra de Comerç de Mallorca, la Cambra Comerç, Indústria i Navegació de Palma de Mallorca. Això es deia oficialment. I en aquell temps era president en Pere Sales, d'una il·lustre família de comerciants i naviliers, que va dir en un moment determinat: per aquest llibre, el que sigui. No va planyar absolutament res. Se va fabricar el paper, se van comprar els tipus d'impremta. Està compost l'original amb pinces encara, amb pinces. D'aquells feien el tipus mòbils antigament. I va desplegar una activitat, feren 5.000 exemplars. Bé. Tomeu Barceló va maquetar el llibre amb les tisores. Les galerades, anant enganxant pàgines de... I va triar les fotografies que devia necessari. Està clar que no vam ser els primers geògrafs moderns. Hi havia hagut abans. Hi havia hagut Joan Bautista Benimelis, relacionat amb Pere Gil, que el sonarà més aquí a Catalunya. Pere Gil era un jesuïta que va ser confident de Benimelis i rector del Col·legi de Montesión de Mallorca, en aquells anys, precisament, de Benimelis, en el canviant, el tombant del segle XVI al XVII. O sigui, després va venir Vicent Mut, que va ser també un gran geògraf i cartògraf amb dos. Vull dir que no vam inventar la geografia, però vull dir que introduïrem aquest aspecte, diguem, modern. L'altre responsable de la reedició és Damià Pons, i ja he dit que era delegat del president i no ha plegut ni uns ni els altres els ajuts. En Damià, no sé per què, és un admirador meu gratificant i gratuït. Voldria fer un aspecte, l'aspecte de la catalanitat. Els anys 1962-64 no podíem presentar la tesi més que en espanyol i publicar-la, ni pensar-la, ni pensar-ho. Ja ho he dit abans, que traduïa mentalment, i ara allò que es presenta és la versió original. Com a molt, podia esmenar la toponímia oficial, i això sí que ho vaig fer. Poc després, Llucmajor va adoptar, després de la publicació meva, va adoptar el nom correcte,
I després van seguir els altres municipis. Felanitx ja ho tenia. Des de... Posava de tant en quant en el pròleg, a la introducció, hi ha versos en català d'en Blai Bonet i de Costa Llobera. Era una manera de fer força. En aquest moment, jo des de 1973, gràcies a la petició que em va fer un que ara és precisament membre de la nostra secció i un altre que ara és catedràtic de la Politècnica, me van invitar a donar classes en català. 1973. No crec que n'hi hagi mals que puguin. Des de llavors no he donat cap classe en castellà. De 1973. Vaig tenir els seus problemes. Perquè estic denunciat als jutjats de Mallorca, però encara de València, i encara espero que me cridin. Una tesi regional d'estil francès, com ho ha dit, inspirada en dues concretes, en la Lanou, Patres et Paysans de la Sardenya, i de Mas de Rió, la de l'Alemanya, Auvergnat i Borbonesa, crec que es diuen, que són dels anys 50 d'aquest moment. Aquella geografia servia de base a la sistemàtica de la geografia. És a dir, no hi ha geografia general sense geografia regional. I havíem de bastir els fonaments d'aquell edifici que havíem d'aixecar. I això va estar vigent fins que ho desmuntàrem nosaltres mateixos. Ho desmuntàrem nosaltres mateixos perquè la geografia general, total, transversal, holística, com en diuen ara, que té com a connexió, com a interconnexió, els ponts, els sistemes transversals. És a dir, no se pot fer geografia humana sense geografia física, ni geografia física sense geografia humana. Jo aquesta idea de la totalitat la continuo defensant malgrat tots els problemes que tenim actualment de sobreespecialització. S'ha arribat a un moment en què hi ha catedràtics de geografia que presumeixen de no saber geografia humana i viceversa, catedràtic de geografia humana que presumeixen de no saber geografia física. Jo no crec en aquest això. Enyoram aquesta aquesta sobredimensió, aquesta interconnexió, aquesta interdependència que era la base de la geografia. Ja me direu que en queda de la geografia total si la conreem exclusivament amb una perspectiva. Jo crec que un dels problemes que té la geografia actual és precisament aquest. El volum que teniu a les mans o que podeu tenir
no està posat al dia. Només hi ha alguna nota quan entreclavo dàtors, a més, quan hi ha una errada confessa. L'altre dia va emocionar-se un autor, un historiador, que ara se dedica a la literatura, que li vaig regalar el llibre precisament perquè m'havia corregit. Perquè m'havia errat. Simplement se tractava de l'explotació de les dades dels naixements. I me deia que el seu poble no havia comptat els albats, els que es morien abans de fer la primera comunió. I tenia raó. Li vaig regalar el llibre perquè l'havia llegit a fons i havia comprovat en els arxius parroquials precisament aquesta meva errada. Vull dir que, llevat d'això, no hi ha dalt. Fins i tot se correspon pàgina per pàgina amb l'original. Està maquetat de tal manera, i això ha portat una feina extraordinària, pàgina per pàgina, de tal manera que han conservat l'índex original per matèries i per topònims i per noms de persona, de tal manera que coincideix exactament amb això. Aquest valor etnogràfic, històric i fins i tot arqueològic està condicionat amb el fet turístic, sense cap dubte, que ja he dit. Me permetreu tot que no m'escaigui confessar-ho, que el llibre és un clàssic. M'està molt malament dir-ho, però... El llibre cobreix una tercera part pràcticament de Mallorca. Els municipis de Llucmajor, Campos, Santanyí, Ses Salines, Manacor, no sé si me n'he deixat qualgon. Sis municipis. En realitat, l'històric de Santanyí i Ses Salines formaven el mateix. Se va segregar possiblement la voluntat del senyor Joan Marc Verga, que li deim a Mallorca, perquè tenia una possessió a cavall entre els dos i volia completar-la. Això és la realitat. En realitat són cinc municipis històrics, dos de molta categoria, superficial sobretot Manacor i Llucmajor. Aquestes 547 pàgines provenen d'un text, com he dit, de 1.800 folis, i se divideixen en paisatge natural, 124 pàgines, població, ciutats i viles, 120 pàgines, i activitats econòmiques, 360 pàgines. Hi ha un secret amb això. L'edició la va patrocinar la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació. I per això la part més afavorida de la tesi original és precisament aquesta, les activitats econòmiques. De tota manera, el paisatge natural té relleu, clima, vegetació i fauna.
la població, ciutats i viles, té la demografia a les ciutats i les viles i les activitats econòmiques. Hi ha 147 pàgines dedicades a la ruralia. En aquell moment, Mallorca encara era una potència, diguem, en aquest sentit, econòmica, agrària. Encara hi havia països, ara ja no n'hi ha. Qui se'n recorda de la geografia agrària actualment? No en fa ningú. Geografia agrària. Quan és... Tots mengem. I hi ha un espai dedicat al comerç i la circulació i un altre a la mà. La mà. Els informadors van ser pagesos, propietaris, metges, apotecaris, capellans, funcionaris dels pots que hi havia amatents, en facilitaren molt la feina, pescadors. En aquell temps vaig poder consultar el CEN, un tractament mallorquí que s'ha perdut ja, el CEN Toni Coll, tenia 85 anys o 90, i em va informar de l'activitat molinera, present dels molins de farina, d'aigua. Vaig tractar amb amo a Mallorca, se diu el masover. El masover és amo. El senyor és el propietari. Amo és l'altre. Que me convidaven a berenar i avui en dia no te deixen entrar a les possessions, però en aquell moment te convidaven a berenar i tot. Vaig conèixer, i no ho puc oblidar, el meu mestre de geomorfologia, que era més jove que jo, l'alemany Karl Wilhelm Butzer, que me va traçar el camí de la geomorfologia litoral. Des de llavors, la meva especialitat ha estat precisament la geomorfologia litoral. He publicat les coses que he publicat, se deuen en el seu mestratge. I no he renunciat mai a una visió humanística global. Efectivament, saben els meus companys aquí presents que m'he dedicat a la toponímia. Va ser un dels resultats que vaig trobar de la tesi doctoral que permetia localitzar fins i tot algunes etapes culturals a base de la toponímia. Una altra cosa que he fet és la urbanística, que ho vaig aprendre a la tesi. Els pobles, el desenvolupament dels pobles, alguns planificats i altres sense planificar. He fet també una més o menys treball d'introducció de la geografia física dins la geografia espanyola. La primera tesi que se va realitzar i publicar a Espanya va ser de geografia física, la vaig dirigir jo. No, un se veu obligat a fer segons quines coses al llarg de la seva vida i no sempre fa
el que vol. Però he procurat mantenir aquest equilibri i jo diré alguns aspectes que m'he anotat el temps que estava parlant altres membres d'aquesta taula. La primera foto aèria que va sortir publicada del vol americà va ser a la meva tesi. La geomorfologia litoral, deguda en part a l'orientació del professor Butzer, s'ha anat desenvolupant de molt d'aspectes de diferent d'això. La primera aprofitament, el primer aprofitament dels coincoequilibris parroquials, el vaig fer jo a l'estiu de Fleury, que ja havien començat amb els arxius francesos. Cap historiador ho havia fet encara. He parlat de la toponímia, he parlat del contraban va ser tractat per primera vegada en aquesta tesi, gràcies a unes informacions no oficials. Recordo que vaig anar un dia a un judici per contraban, a la legació d'Hisenda de Ciutat de Mallorca, de Palma, i me vaig quedar amb uns ulls com a plats de la comèdia que eren aquells judicis. Era una espècie de farsa, És a dir, el pobre que havien... era un camioner que l'havien agafat, naturalment no se mencionava el comitent del camioner. I li posaven una multa, li retiraven el camió. El dia següent en tenia un altre, exactament igual. I podria continuar. Bé, la documentació de contraban eren només les subhastes que podies seguir, el butlletí oficial sortien les subhastes i representava una part centèsima de lo que s'havia aprehendido, que lo que deien. Una cosa d'aquestes absolutament novel·lesca. Han sortit els molins. I els molins ha estat una passió meva. Els molins de treure aigua. Els molins de treure aigua són una introducció d'un capellà del segle XIX que els va patentar i tot. Hi havia una cosa que es deia Conservatorio de las Artes de no sé què, 1800, estic parlant de 1830 o 40. I aquest capellà, que era fill de moliners de farina, son pare i sa mare eren moliners, de família de moliners, va adaptar el mecanisme dels molins de farina per treure aigua. Ella era una persona molt culta i que, a més, llegia llengües, anglès, francès, i tot això. Se va fer un bagatge cultural i actuava com a director dels mecanismes que... Bé, tots els que esteu aquí, els presents, sou defensors de la terra, de la llengua, de l'ecologia, del paisatge
i de la identitat. Crec que tenim obligació de conservar el que es pugui, fer progressar el que es pugui i, sobretot, mantenir la nostra identitat catalana. Això és tot el que tinc a dir. Gràcies. Moltes gràcies. És ara el torn de la honorable consellera Fanny Tur. Endavant. Gràcies, president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Societat de Geografia, autor, senyores i senyors. Bé, aquesta reedició en llengua catalana, la llengua pròpia de les illes, també llengua en la qual s'expressava i la llengua pròpia de l'autor i en la qual va recollir la major part de les dades i llengua de la qual era la major part dels documents, segurament, que va consultar. Com ja dic, aquesta edició en la llengua pròpia, en llengua catalana, ha estat possible gràcies a un conveni, a un dels molts que hem firmat i que espero que puguem seguir firmant, entre l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut d'Estudis Baleàrics. Que l'Institut d'Estudis Catalans és evident que engloba a tot el país, per tant, l'Institut d'Estudis Baleàrics també seria una filial en aquest cas, no? Ho tenim molt clar, perquè és evident que si un treball, qualsevol llibre, qualsevol treball d'investigació, té un pare o una mare, que és l'autor, té un padrí, que en aquest cas ja l'han mencionat, és en Damià Pons, és delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a les Illes, que va estar espitjant per poder fer també, per lo que fa la conselleria. També té uns tiets, i els vull mencionar, tot i que no són aquí, que són el director de l'Institut d'Estudis Balears i l'equip coordinador de literatura, per tota la feina que s'hi ha fet. I bé, és important perquè darrere aquesta feina també hi ha un suport institucional, si en el seu moment va ser la Cambra de Comerç, com ha mencionat l'autor. Ara bé, és fruit de la col·laboració que natural entre, com ja dic, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut d'Estudis Baleàrics. I és important perquè reeditar una obra d'aquestes característiques 50 anys després, o més de 50 anys després, és interessant perquè ja esdevé aquest estudi un autèntic document històric. Sobretot perquè és un reflex, és una crònica d'una part de Mallorca, de l'època que mal uns vàrem néixer, i una part d'una Mallorca que, bé, que era un model social, econòmic i paisatgístic completament diferent a totes els que és ara. Però també és important perquè reflectia una societat on, que, per exemple, la propietat de la terra, tan valuosa perquè significava supervivència i significava un mitjà de vida, era molt més important la propietat d'un terreny de l'interior en aquell moment que no d'un terreny costaner. Llavors, en un sistema on els hereus rebien les millors terres, és a dir, les terres de conreu, i els germans petits rebien les marines, llavors resulta que la situació, bé, el boom turístic va revertir aquesta situació i les propietats, les terres més valuoses, eren les terres de la marina. Per tant, són importants aquesta recollida de dades, també per lo que té de la recollida de dades per informació oral, perquè són és una informació, unes dades que es recuen en un lapse o en un període de temps molt concret o es perden, i per tant d'aquí aquesta la seva importància, sobretot també perquè s'ha rescatat de l'oblit o topònims, microtopònims i malnoms, com mencionava el president de l'Institut d'Estudis Catalans. També és important perquè a través d'aquestes dades geogràfiques podem reconstruir la història de Mallorca, d'una part de Mallorca i de Mallorca, per extensió, d'una determinada època i sobretot els efectes de la petjada humana damunt del paisatge, que en alguns casos ha estat ferotge, però també vull defensar que bona part d'aquella Mallorca segueix viva. En els paisatges de Santanyí i de Campos, aquest paisatge segueix viu. I també crec que és important posar en valor aquesta presentació. La setmana passada la vàrem presentar en el marc de la Setmana del Llibre en Català, que hauria de ser la Setmana del Llibre, però la Setmana del Llibre en Català,
I ara se presenta aquí, perquè crec que és important que qualsevol treball que tingui que veure amb un autor o amb un tema dels Països Catalans no només es presenti en aquesta part, en aquest cas a Mallorca, sinó que es presenti a altres territoris dels Països Catalans. És a dir, que tinguem sempre el mapa complet del país en qualsevol projecció o programació que facem d'un treball. Aquí també fa un parell de mesos es va presentar un treball d'un autor mallorquí sobre les medalles de commemoració de Països Catalans. Es va presentar aquí, es va presentar a Mallorca, crec que també es va presentar a País Valencià, i això és en el que treballem. Crec que tots els que estem aquí avui ho tenim clar, i sempre que programem alguna cosa ho feim pensant en su país complet, com deien els nostres poetes abans que naltros. I precisament per això també hem signat avui un conveni, com també deia el president, per seguir aquest camí de col·laboració que esperem que no es trenqui mai. Moltes gràcies.